Sauriu. Bona vesprada a tots i a totes. Anem a començar l'últim plenari ordinari de la legislatura i damunt, pues, en un espai un poquet, un espai nou, ja per fi. Passem al punt 1, aprovació de l'acta de la sessió anterior, 1-2019. Sí, nosaltres... Arrima't el micròfon, si vols, està obert. En la passada edició del ple, en el passat ple, refregirem la moció de la taronja. Recordeu que juntaren les dues mocions de la citricultura i quedarem que posaríem moció conjunta i en comptes de posar-ho s'ha quedat la moció cinquena com a proposició del grup socialista amb les esmenes de la fusió de les dues i en el punt 9è queda la nostra moció sense contingut. Si recordeu que parlàrem que... De fet, ara ens ha passat alguna vegada. Que, bueno, pot ser fins i tot un error humà, eh? Però quedarem... Perquè no ens passi com una altra vegada, posem que és proposició dels dos grups en tot el contingut, en tots els acords fusionats. Sí, puedo hablar? Es una manera de ponerlo el titulito porque el contenido de dentro sí que indica lo que estás diciendo. Simplemente sería poner en lo que es el título proposición conjunta. Vale, lo pone dentro la explicación, pero no lo indica el título. Parece, vale, lo corregimos así en ese sentido. ¿Estás de acuerdo? Sí. Aprovem l'acta, per tant, tenéis a salvetat. Sí. Punt número 2, proposición de la alcaldía sobre delegación de competencias en el ple en materia de contractación. ¿Alguna intervención? ¿L'aprovem tots? Entenem que la comissió que se passa no estarà representada per... O sigui, deleguem en el ple per el tema del que parlarem de la Junta de Portaveus, però de l'escola... El que fa és que el ple... A veure, hi ha una mesa de contractació que estem representats tots els grups polítics, que és el que ha de fer tota la gestió del ple de condicions de la construcció del centre escolar. El que passa és que tot això que diu la mesa de contractació després ha de vindre al ple. Per ser àgils, el que fem és una delegació de les competències del ple, perquè al final el ple l'únic que diu és el que diu la mesa de contractació, que ja estem en la de Faura, estem els tres grups representats. És una manera d'agilitzar per no haver d'estar convocant el ple només per a dir el que diu la mesa de contractació. És la proposta que ha fet la secretaria. Llavors el que fem és delegar perquè l'acte administratiu no sigui la convocatòria dels 11, 3 dies, sinó que sigui molt més àgil aquesta qüestió. Però realment la mesa de contractació és que estem els mateixos, perquè sigui més àgil. Correcte. Per unanimitat tots. Punt número 3, proposició de l'alcaldia sobre modificació dels estatuts per a l'execució de les previsions del Pla Zonal de Residus de les zones 3 i 8, àrea de gestió 2. Això són els estatuts que ens passen... el pla zonal de residus i les modificacions oportunes perquè se vagin aprovant. Nosaltres som un membre més d'aquest pla zonal de residus. L'aprovem? Sí. Punt número 4, proposició de l'alcaldia sobre rectificació de l'inventari municipal de béns i drets pertanyents a aquest municipi referit a 31/12/2018. Donem per aprovat, és un document administratiu que redacten en secretària. Punt número 5, proposició de la tinent d'alcaldia sobre modificació de crèdits número 10 en el pressupost de 2019 mitjançant crèdits extraordinaris i suplements de crèdits. Alguna intervenció? No, simplement era, entre altres, simplement explicar que són per una qüestió de sobretot d'inversions. Vaja, perquè hi havia unes inversions que estan clares, que anàvem a fer i que no hi havia la... no estava la partida com toca, perquè sempre que diguem que el tema de les inversions és quan saps quin tipus d'inversió vas a fer, aleshores has de dir la quantitat i ficar-ho. Llavors, les que sí que teníem clares s'ha ficat i per això tenen noms i cognoms, i en la part de, diguem que l'altre ítem era un poc, ja que aprofitàvem que anàvem a pleno i anem a fer la modificació de crèdits, posar una quantitat més o menys que pensem per el tema de si sortís una inversió a nivell de carrer de manteniment de vies públiques, ja que veníem per aprofitar un poc la conjuntura. Aprovem. Punt número 6, proposició de la tinent d'alcaldia relativa a l'aprovació del primer pla d'igualtat de l'Ajuntament de Faura 2019-2022.
Bueno, és un pla que vam estar treballant amb les dues portaveus dels altres grups municipals i per tant pensé que el filarem prou suficient sí. I ara era, sols ens quedava aprovar per a començar a gestir-lo. D'acord, donem per aprovat. Punt número 7, proposició de la tinent d'alcaldia relativa a l'aprovació del pla d'actuació contra les agressions sexistes durant les festes de l'Ajuntament de Faura. Este que també vos el vaig passar, quan no m'heu dit res, he pensat que estava correcte, vos el vaig fer arribar l'última vegada, és per lo de la moció aquella que vam portar conjuntament l'any passat, després, no, en maig crec, que hi havia un punt que se seguia el protocol de la policia i la violència de gènere, però que afegirem la part de les agressions sexistes. N'hi havia que afegir part, sí. D'acord, tots? Punt número 8, proposició de la tinent d'alcaldia sobre modificació de la carta de participació ciutadana. La modificació d'esta, com vaig dir en la reunió de portaveus, al final com que vam estar en el... vam fer el pla d'igualtat i en el moment en què començàrem a fer el fullet este informatiu de la figura del defensor del veí ens adonàrem que no estàvem complint en el tema del llenguatge que buscàvem. Exacte. Entonces, al canviar ja el fullet que ja ficàrem en defensor del veïna, diguem, bueno, pues el portem al pleno, ho revisem i si hi ha alguna coseta més que se'ns ha escapat, pues ho modifiquem i ja està. Però essencialment és la figura del defensor del veïnat. Sí. Val, d'acord. Punt número 9, proposició de la tinent d'alcaldia sobre declaració de paratge natural municipal de la Rodana. Una proposició que està fent-se simultàniament en aquest moment en els ajuntaments de Faura, en el plenari de Faura i de Benifairó. No res, esta proposició és perquè ja fa Benifairó, no sé si ho arriba a passar per el pleno en el seu moment, la part inicial, però nosaltres sí que l'havíem passat una moció ja fa crec que per almenys 2 anys i bueno, s'ha demorat un poc el tema de la memòria justificativa que havien de fer els tècnics, però és per agafar i que ens declaren la figura aquesta de paratge municipal. I al final també és de veres, com ha dit Toni, també està Benifairó, ara a les 8:30 crec que té el ple, ho aprovarem conjuntament el mateix dia i traslladarem la memòria. Sí que n'hi havia que nomenar, bueno, ho haureu vist, n'hi havia que nomenar un dels dos ajuntaments, havia de ser el que siga el portaveu o el contacte de cara a conselleria i per deferència que ells són els que més terreny tenen de la muntanya, pues serà l'Ajuntament de Benifairó i després ell és el que ens donarà part a nosaltres. D'acord? Sí. Vale, passem endavant. Anem al punt 10, formació de les meses electorals per a les eleccions de les Corts Generals i Corts Valencianes, que se celebraran el dia 28 d'abril de 2019. Iaiza se'n va allí darrere. A veure com es veu, sí, Benito. A veure si es veu en la banda de darrere, si no baixen en la pantalla. Apagueu les llums de darrere, si voleu, també. Mos digueu el públic si se veu bé. Van a projectar així darrere i si no es baixen en la pantalla. Estem en un altre nivell. Jo t'he dit que la nau espacial despega en qualsevol moment. Ara nos vamos. No, se veia molt bé este... Estes coses sempre passen, eh? Sí. Se veu, no? Ho veieu bé? Aïda, o voleu que vegeu pantalla? Se veu? Tapo jo? No, perquè està a la banda de dalt. Pues m'emprenc quan vulguis. Le ve el bombo. Sorteig dels membres ja finalitzat, realitzat el sorteig. Realitzat, ja. Perquè, clar, és un clic. Ja està. Es mostres
Es mostres ja hi fa... Els noms. Sí, perquè hi seran en la impressora, però... Els afortunats. Els mostres afortunats. A veure. Ah, jo no, de moment no. En la mesa 1A, així teniu els noms. Puja-ho, puja-ho poc amunt, puja-ho poc amunt, si vols, un poquet. I si no, ho veuràs millor. La presidenta és allí, no? Ana Isabel Beibé Rodríguez, presidenta de la primera taula. Vocal, primer. Allà, és que no se ve. Conrado Aunes García, vocal segon, Desamparados Herrera Rodrigo. Anem, a, anem al, al, al segon president. Cíntia Soler Forner, el primer vocal, Roser Santos Pardín, los Pardines, i vocal segon, Rafael Romeu Torres. Tornem. Primer, Ana Isabel Durán Polo. Andrea Guevara Soro. I Ana Isabel Genovés Caballero. I l'altre, Maria Milla Tornero. Deixa's doña Mari, no? Doña Mari, sí. Vocal primer, Khalil Lacar Cacri i Christopher Ricard Cantos. Ara, doneu-li a les llums. S'han nomenat, s'han ficat en el processador sis suplents perquè no tindré que tornar a fer sorteo. Si s'acabaren els sis suplents de cada uno, pues n'hauria que tornar a reunir-nos i tornar a fer. Això ja del bingo això ja... Ha evolucionat, eh? Sos tres. Gràcies, Jaifa. Continuem endavant amb el plenari. N'hi ha una proposició d'urgència. Heu fet còpies? Sí. Vale. Doncs la passe d'alcaldia. És 4. És una proposició sobre la policia local. A veure, sabeu que fins al 31 de desembre tinguérem 8 agents de la policia local en virtut a les modificacions que va fer la Generalitat de la llei de policia local. La modificació i s'ha permetia tindre-los el 31 de desembre de 2018. Estaríem esperant la modificació de 2019. La modificació de 2019 ha sigut en febrer, demanarem la sol·licitud. Està en aquest moment pendent de que la resposta va poder incorporar els agents interins, però nosaltres el que volem, perquè complim en tot el... A veure, no cobrir-ho, anar-se'n per la llei de la Generalitat Valenciana per a cobrir-ho i no cobrir-ho d'una manera definitiva és senzillament perquè la llei de l'Estat de fa uns quants anys no deixa cobrir personal, ho sabeu, no deixa cobrir personal. Entonces, hem estat parlant en delegació del govern la possibilitat de que ja que complim l'estabilitat pressupostària, complim la regla de gasto, complim tot, de que s'estudiara el cas per a que poguérem traure una OPE de policia local nosaltres, perquè tenim més diners, tenim més recursos, tenim ahí en el pressupost que se mos deixi cobrir-ho definitivament i no tenen que estar sempre a expenses de que la Generalitat traga una disposició transitòria, esperar-se la disposició transitòria, etc etc, perquè el que volem donar és el millor servei i l'hem donat fins al 31 de desembre i ara estem esperant que se'ns doni altra vegada autorització. S'ha parlat en delegació del govern, se mos ha demanat que ho farem, que li farem el memoràndum de lo que n'hi ha, de lo que complim i que van a estudiar el tema perquè, clar, han de fer una excepció per a aquesta qüestió. I això és, i la proposició, com ahir vegeu, és el que sol·licitarà la delegació del govern, que estudiï la possibilitat de creació i oferta noves places d'agents en el cos de policia de Faura amb la finalitat de prestar els serveis públics adequadament, desenvolupant d'una manera eficient i eficaç les tasques de vigilància i seguretat en el terme municipal en benefici de la ciutadania. És a dir, sabem que la llei que va fer el Congrés dels Diputats no deixa augmentar el capítol, no deixa crear places, però estem dient, la llei que va articular la Generalitat Valenciana ho deixa provisionalment, el que estem dient és que ja que complim tot, que se'ns mire a nosaltres eximir-nos, que a vegades ho fa la delegació del govern, d'aquesta possibilitat i que se'ns deixi traure les places definitives. Per a no estar sempre pensant, no sempre estar emparant-se en les d'això provisional. Se mos ha demanat que ho fem aixina i en vez de fer-ho en un decret d'alcaldia he pensat que avui n'hi havia plenària, això són converses que s'han a finalitzar avui, he pensat que com és un tema que ens afecta a tots i crec que estem tots d'acord, doncs que la delegació del govern ens diga, que sigui el plenari que li diga, pues sí, pues complim tot, pues que ho mire, que ho mire, que mos eleve l'informe a port. Se n'ha fet alguna altra proposta com aquesta en altres ajuntaments? Sí, se n'ha fet, però d'alguns de policia, d'alguns de, per exemple,
en administracions locals, en diputats algunes de coses de sanitat, vull dir, ells sí que a vegades sí que diuen sí per això, sí per en bombers, ells fan excepcions a això per una sèrie de motivacions. En policies locals han hagut alguna cosa, tenen en compte que és tot el territori nacional. N'hi ha excepcions i per això s'anem a agarrar. Anem a que mos tens que complir els requisits i clar, nosaltres complim tots els requisits. Si estàs en un plan econòmic o financer no pot ser, si estàs limitat per hisenda no pot ser, però no és el cas nostre. Si no tens recursos no pots, però no és el cas nostre. Per això, vista que s'ha produït en altres bandes, doncs anem a demanar-ho perquè no tinguem que sempre estar pendent de la provisionalitat que dona la Generalitat Valenciana, que dona de quant en quant, perquè entonces tenim que parar, esperar-se que torna a fer-ho la Generalitat Valenciana, tornar-se a agarrar, i no està bé. En cas de que vinguin aprovat, no estaríem limitats en el que tu estàs dient, de parar, moure... No, ja no, ja no, perquè se crearien les places, ja seria... N'hi hauria un procés definitiu, mentrestant tindrien que agarrar-se a l'altre, però n'hi hauria ja un procés... Començaria un procés definitiu d'aixes places. Que quan se podia, no podien, perquè no teníem recursos econòmics, i ara sí que ja tenim recursos per poder fer això. D'acord? Estem d'acord tots? Sí. Passem al següent punt. Activitat de control, coneixement de les resolucions de l'alcaldia, de la 31 a la 110/2019. Alguna observació? Vosaltres, alguna observació? Sí, si ho trobes. Crec que era, de memòria, crec que era el 49, pot ser? Me dic el... És una memòria d'accessibilitat de l'edifici. Ah, sí, ja tinc. Memòria valorada de l'obra de millora de l'accessibilitat de l'edifici municipal i sol·licitud de subvenció. N'hi hauria que mirar-ho. Quin edifici, no ho sé. Jo me sembla... Això no és la protectora? Sí, és l'ascensor en la protectora, me pareix. N'hi hauria que mirar-ho, però de memòria me pareix que és l'accessibilitat en la protectora. Per a la planta alta, l'ascensor per a la planta alta. Sí, com a vegades han ficat el... Vull dir, han degut paregut... Això té pinta d'haver-se quedat el títol menjat. Vale, ja està. Però se comprova i se te diu. Que comprovem que se te diga. Ja està? Sí. Punt número 12, donar compte de la liquidació del pressupost de 2018. Donem compte de la liquidació. És la liquidació d'enguany. Hi ha uns remanents, un resultat pressupostari, és a dir, un superàvit de 155.749,39 €, és a dir, uns ingressos superiors a les... Hem ingressat 155.749,39 € més que hem gastat i el remanent de tesoreria per a despeses generals, és a dir, el que queda acumulat després de... La llei ens obliga a fer unes dotacions, realment ens obliga a fer... El remanent de tesoreria total són 671.366,74 €, però com la llei ens obliga a dotar una sèrie, per obligació legal, de tot el que s'ha quedat pendent de cobro i tal, abans tu sí que ficaves, l'Ajuntament ficava una proporció i ara sí que és la llei el que diu tot el que està cobrat a partir de l'any anterior i la proporció tot fora, encara que ho cobres. Doncs es queda entre 621.250,28 €, que és el que n'hi ha remanents per a remanents positius de tesoreria. La descripció és si pagares tot el que deus i cobrares tot el que tens i feres una provisió per si acaso no cobrares tot el que deus, quedarien aquests diners en... I tancares l'Ajuntament és una cosa teòrica, perquè l'Ajuntament no es tanca mai i se queden tots els actius, se queda tot ahí, però seria això. Però el resultat pressupostari de l'exercici són 155.000 €. Seguim endavant, precs i preguntes. Nosaltres volíem una, que ja la fèrem temps enrere, encara teníeu el lloc clar, si ja conselleria respost en el lloc d'ubicació provisional de l'escola en el seu, en el temps que estiguen obres. Dos, la reunió per a passar comptes de les festes anteriors, l'assemblea esta, que tenim constància que encara no s'ha fet. I tres, si les meses electorals per a les eleccions s'evitaran així o teniu alguna altra ubicació prevista? Vale, aquestes preguntes. Jo de l'escola, nosaltres li hem passat dues alternatives.
la direcció territorial ha dit que contestarà en el moment que ha de contestar, no han valorat, encara la direcció territorial diu que valora en el moment, ja té la documentació de que va començar el centre, que encara no va valorar, però sabeu que li han donat dues alternatives, el poliesportiu municipal i el parc de Quemaló. La decisió jo penso que anirà més per el parc de Quemaló que pel poliesportiu municipal. Però ells, com és tot de nou, perquè han d'instal·lar tots els barracons, el que passa que en el parc de Quemaló a mi em sembla que com també es dotem el que és l'antic plenari, el que és instal·lacions comuns allí, que ho veiem millor. Però el que se m'ha dit a mi és que en el moment tinguin que dir-ho, vindran i ho diran, però que no van a comunicar-ho antes perquè en el seu modus operandi és, conforme se procedís, fan, no comuniquen en tant de temps. Lo de les festes anteriors, jo m'ha dirigit a la comissió, al president de la comissió anterior, diverses vegades, que això està pendent i que tenen, encara ni siquiera, vull dir, jo tinc un esborrany, encara ni siquiera me les han passat a mi, a dir que això està pendent i tenen que vindre, i que sí, i així continuem igual. Vull dir, no m'ha passat, és una cosa que no m'ha passat mai. Ells saben que està pendent, que tenen que vindre a passar comptes al poble, perquè tenen que passar-les. Jo tinc un esborrany, encara ni siquiera tinc el definitiu. Jo ja més no puc insistir. Ahí estem, més no puc insistir. He aconseguit reunir a dos o tres perquè vingueren, no, que mos quedava una cosa, que mos quedava pagar les camisetes i així n'estem. Meses electorals, ja, són una associació. Al final és una associació que passarà en comptes, bueno, transferir en la presidència els altres i són els que estan ara, que porten la comissió, però ells se quedaran en això pendent de traslladar. I sí que se m'ha dit que jo sí que tinc un esborrany on estava pràcticament menys dos o tres coses i tenim que venir a donar explicacions. I les meses electorals seran així en l'Ajuntament, perquè ja havíem dissenyat l'Ajuntament, per a que fora així. La secció A, que és la de baix, i la secció B, la secció... el que estava... abans de l'escena a l'escola, n'hi havia dues taules en el hall de l'Ajuntament, que continuen en el hall de l'Ajuntament d'ara, i el que estava en l'antiga biblioteca, que era així baix, s'entrarà per la porteta del costat, i serà tot el que era més tot el bloc, tot el que és el hall, però l'altra banda. Està dissenyat així, perquè tingui accés a tot i perquè estigui el mobiliari. Ja se va dissenyar així de manera que la gent ve i les quatre estan separades, perquè està separat i no tenen comunicació, però estan les quatre juntes. Estan separades pel cristal, realment, les quatre. Però les meses electorals estan convocades, com han estat sempre, en l'Ajuntament. Dos i dos, les dues seccions, perquè només tenim... dos seccions. Alguna coseta més? Avui és l'últim ple ordinari, n'hi haurà algun més extraordinari perquè n'hi haurà que fer meses electorals de les eleccions municipals i suposo que n'hi haurà alguna coseta més extraordinària i bé, a final de setmana se convoquen les eleccions municipals. Doncs això, se continuarem veient en esta primavera electoral que ara venen unes eleccions i venen unes altres. Alcem la sessió, senyora secretària, i donem la veu al públic. Alguna pregunta per al públic? Ara és que esteu tan lluny. N'hi ha micròfono per ahí. Està exprimida ja la legislatura. Està exprimida i hem arribat al plenari l'últim dia, però hem arribat. Molt bé, doncs res, bona nit. Venga, regalo, estoy en el momento también.